Força Sant Cugat del Vallès posa en perill la teva vida i la de la teva família. Qualsevol persona que decideixi no marxar de Sant Cugat serà considerat membre o còmplice d'una organització terrorista. Sant Cugat en Palestina ha dut a terme una nova acció de conscienciació a la ciutat que ha consistit en simular el llançament d'octavetes i el so d'avions que utilitza l'exèrcit israelià per avisar abans d'un bombardeig. El que estem fent avui aquí és un simulacre, però basat en fets reals. En les fulletes que estan caient us expliquem que aquests són literalment els avisos que l'estat d'Israel llançava des de l'aire al poble palestí abans de bombardejar-los. Avui és un dia normal i corrent a Sant Cugat. Ara, imagina't que de cop tot desapareix. La teva ciutat, la teva llar, són bombardejades. Casa teva, el teu barri, la plaça dels infants, tot en ruïnes. Tens 5 minuts per marxar, però no vols, perquè això és casa teva. Això seria Sant Cugat si fos Gaza. Aquest col·lectiu es va organitzar a Sant Cugat arrel de la concentració del 26 d'octubre passat i des de llavors s'han dut a terme diverses iniciatives a la ciutat per denunciar el genocidi del poble palestí per part d'Israel.